repàs a l'actualitat de les comarques de Castelló comença en aquesta ocasió a Vila-real. El passat 14 de febrer es va celebrar la gala de lliurament de la 20a edició dels Premis Poble. En un acte ple de tradició i espectacle van rebre el seu merescut homenatge Pau Francisco Torres, Vicent Gil Vicent, Manuel Cubedo Bort i el Sindicat de la Comunitat de Regs de Vila-real. Enhorabona a tots ells. Altres importants premis, els 20 de febrer que entrega anualment l'Ajuntament de Vila-real, han recaigut en aquesta ocasió en la revista Poble. L'alcalde de Vila-real va destacar en el seu Parlament l'aportació de tots els homenatjats a la construcció social del poble, que també permet avançar com a ciutat. La fisonomia del paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars, format pels ajuntaments de Borriana, Almassora, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana, ha patit importants canvis provocats per la borrasca Glòria. Les conseqüències del temporal s'han traduït en la formació de dues illes de pedres en el marge esquerre, la creació d'un tram nou de platja degut també a les pedres i la desaparició de les tres xicotetes lacunes d'aigua salada que hi havia. Les obres de millora en la carretera CV12, que uneix Morella amb Ares del Maestrat, ja han finalitzat. Aquesta actuació ha consistit en el canvi de senyalització, l'acondicionament de cunetes, la instal·lació de dues capes d'aglomerat asfàltic i l'adaptació específica a l'ús hivernal. L'Ajuntament de Nules ha instal·lat recentment papereres de paper i d'envasos en diferents dependències municipals, amb l'objectiu de fomentar la recollida selectiva de residus als edificis públics. En total s'han repartit 80 recipients entre les tres plantes de l'Ajuntament i els diferents departaments. La Diputació de Castelló i la Universitat Jaume I promouran l'adhesió de la província al projecte comunitari de creació d'una ruta templera a nivell europeu per ampliar l'oferta cultural i l'atractiu turístic de Castelló. El projecte portarà a la província 200.000 euros de fons de la Unió Europea. El Planetari de Castelló treballa ja en la preparació dels actes per a la celebració del seu 30è aniversari, fet que ocorrerà l'any 2021. El Planetari va rebre l'any passat a 12.000 escolars i vora 45.000 visites. L'Ajuntament de Benicàssim s'ha unit al programa Viles en Flor Comunitat Valenciana, una iniciativa duta a terme per l'Associació Professional de Flors, Plantes i Tecnologia Hortícola, que posa en valor la millora i potenciació dels espais verds urbans. 10 centres educatius de la Vall d'Uixó participen en una nova edició de l'Escola fa ràdio, projecte que té com a objectius potenciar la competència oral i escrita del valencià a través de l'accés als mitjans de comunicació. Més actualitat, premis, sortejos i moltes sorpreses, seguint-nos diàriament en la nostra web i xarxes socials en aquest 2020, en aquest 25 aniversari de Poble.